Puntual a les 11 del matí ha obert les portes la capella ardenta a les restes mortals del cardenal Agustín García Gasco. Des d'aquest moment s'han acostat fins ací nombroses autoritats civils i eclesiàstiques, però sobretot centenars de fidels valencians que han volgut donar-li l'últim adeu al que va ser arquebisbe de València durant 17 anys. La capella ardent s'ha instal·lat al Saló del Tron del Palau Arquebisbal, presidint el fèretre una senzilla creu. Despedint el dol, està junt a la família l'actual arquebisbe de València, don Carlos Osoro. Agustín García Gasco va revestit amb la casulla púrpura i porta també la mitra, el bàcul i l'anell cardenalici. La capella ardent es podrà visitar avui fins a les 8 de la vesprada i demà tornarà a obrir en horari de 10 a 4. Després tancarà les portes definitivament i el fèretre serà traslladat a la catedral de València on s'oficiarà el funeral. Agustín García Gasco havia expressat la seva voluntat de ser soterrat a la catedral de València i allí, en la capella de Sant Josep, descansarà per a sempre. A les 11 de la nit arribaven procedents de Roma les despulles mortals del cardenal Agustín García Gasco. Al Palau Arquebisbal, la que va ser sa casa al llarg de 17 anys, les banderes a mig pal i una àmplia representació institucional encapçalada pel president de la Generalitat. És una persona imprescindible per entendre la història de la ciutat de la Comunitat Valenciana dels últims anys. Ha fet un gran treball i deixa una història i un treball molt important. Parlem de la Universitat Catòlica, per exemple. Este matí, el torn dels veïns, fidels anònims que han fet cua per donar-li l'última adeu. Yo le tengo mucho aprecio a don Agustín porque es paisano mío. Molt fidel als seus fidels i portava algo dins, no sé, algo duia dins d'ell, que en la cara li veies cara de sant. A les 11 del matí s'ha obert la capella ardent instal·lada al Saló del Tron. Vestit amb mitra i bàcul cardenalici, Agustín García Gasco ha rebut la visita de centenars de veïns. En nom del Consell, el vicepresident Juan Cotino i en el del Govern Central, la delegada Ana Botella. Amb els familiars se rebent el condol el seu secretari Antonio Corbí, el bisbe auxiliar Enric Benavent i l'arquebisbe Carlos Osoro. He tenido siempre, por tanto, su amistad, su cariño, su cercanía, su palabra de buen consejo, yo se lo agradezco sinceramente. Oracions als peus del difunt i missatges al llibre de condolences. El cardenal i arquebisbe emèrit de València volia quedar lligat per sempre a esta ciutat, per això havia deixat dit que volia ser soterrat ací en concret, en esta capella neoclàssica, la de Sant Josep, el lloc on a partir de demà descansaran per sempre les seues despulles mortals.